el vessament de sang, les matances, les proeses increïbles d'enginyeria i els actes de valentia suïcida van marcar l'enfrontament entre les dues superpotències més importants del món antic, Cartago i Roma, una lluita mort que canviaria el curs de la història d'Occident. Cartago era la potència més gran de la Mediterrània, posseïa la flota més poderosa del seu temps i l'exèrcit més fort amb els generals més intel·ligents. Tot això ho va tenir Cartago i tot això ho va perdre a mans dels romans. Cartago, la ciutat situada a prop de l'actual Tunis, va ser un imperi naval enlluernador. Era la ciutat més gran de l'antiguitat, amb un port que era l'admiració de la Mediterrània. Els cartaginesos construïen els vaixells amb tècniques desconegudes fins aleshores i fins i tot van inventar la construcció naval amb mòduls prefabricats, cosa que els va fer possible un domini total del mar. La ciutat era diferent de totes les del seu temps, plena d'edificis molt alts, majestuosos. A més, era defensada per tres muralles que la rodejaven i que es creien inexpugnables. Cartago era la gran potència del mar, sens dubte. Però en poc més d'un segle, la nova potència emergent, Roma, aconseguiria derrotar-la en tres guerres terribles. Avui Cronos els du la història de Cartago i ho fa a través d'un documental que reconstrueix totes les meravelles d'aquella ciutat que a hores d'ara semblaven oblidades. I també acompanyarem Aníbal amb els seus elefants a travessar els Pirineus i els Alps. Un Cronos espectacular. Cartago, una terra d'oportunitats fundada fa més de 2.000 anys. Empesos per la riquesa, el poder i l'ambició, aquells pioners van construir un imperi que va dominar el món mediterrani durant més de 600 anys. Van desenvolupar algunes de les tecnologies més innovadores de l'antiguitat, tant a la seva terra com als llocs més remots del món conegut. La peça central va ser un port immens, on cabien centenars de vaixells de guerra, l'avantguarda de l'armada més extraordinària de l'antiguitat. Aquells vaixells navegaven molt de pressa. Els veien acostar-se i pensaven: ha arribat Cartago. Però la llunyania es congriava una tempesta. Cartago havia trobat finalment un enemic a la seva altura. Una superpotència mai vista fins aleshores. Roma. Pels romans, Cartago era una llança que apuntava al cor mateix de Roma. En aquella lluita a mort, només podia haver-hi un vencedor. El perdedor quedaria reduït al no-res. La construcció d'un imperi, Cartago. El vessament de sang, les matances, les proeses increïbles d'enginyeria i els actes de valentia suïcida van marcar l'enfrontament entre les dues superpotències més importants del món antic, Roma i Cartago. Va ser una lluita a mort i el resultat canviaria el curs de la història d'Occident. Soc Peter Weller i us parlo des de Tunísia. Quan de petit sentia el nom de Cartago, sabia que era una ciutat antiga, però no sabia ben bé on era. Havia sentit a parlar d'Aníbal, dels elefants que van travessar els Alps i de les famoses guerres amb Roma. Sé que em van dir guerres púniques per la paraula en llatí puniki, que era com els romans es referien a Cartago, però no tenia ni idea d'on era Cartago. Doncs va ser aquí, a la punta del nord de Tunísia. Al darrere meu tinc Tunis, la capital moderna de Tunísia, una ciutat amb uns 2 milions d'habitants situada al mar Mediterrani. Al segle IV abans de Crist, Cartago era un imperi absolut que dominava el Mediterrani amb una armada formidable. Però segons la llegenda, l'origen de Cartago cal buscar-lo a Tir, una ciutat situada a l'est del Mediterrani. En la ciutat fenícia de Tir, en Dido, una dona de bellesa extraordinària, i en la gelosia, l'avarícia i el desig de poder que destrossaria una família reial. Dido era la vella filla del rei Mutus. El seu marit va ser un fenici ambiciós que va morir prematurament assassinat per Pigmalió, germà de Dido. Tement per la seva vida, Dido va fugir de Tir i va travessar el Mediterrani cap a una terra abandonada a l'extrem nord de l'Àfrica. Allà els indígenes li van deixar comprar tota la terra que pogués abraçar una pell de bou. Dido, hàbil i intel·ligent, va tallar la pell en tires molt estretes
i les va col·locar de manera que delimitessin una gran extensió de terra fèrtil. Allà, a les seves ordres, es construiria el que seria la fantàstica Carthage, o nova ciutat. Quan van arribar a Cartago, van estudiar la badia. Es van fixar en les muntanyes, en el curs dels rius, i van veure un turó, Birsa, ideal per construir-hi una fortalesa. I aleshores van decidir construir allà la seva ciutat. L'assentament de Dido, Cartago, va prosperar ràpidament. Diu la llegenda que les històries sobre la riquesa de la ciutat i la bellesa de Dido es van escampar tant que van arribar a orelles de Jarbas, rei dels moros. Una part de la història de Dido fa referència al rei dels indígenes libis, Jarbas, que vol casar-se amb ella, però Dido s'hi nega. Segons la llegenda, estima tant el seu marit assassinat que s'enfila una pira funerària que es va fer ella mateixa i escala foc. I aquí, de les seves cendres, s'aixecaria un dels majors imperis de la història de la humanitat. Envoltats de potències més grans i amb poc terreny, els fenicis de Cartago van tornar al mar. Eren pioners, pragmàtics, oberts a noves idees i infinitament innovadors. Quan Dido va fundar la ciutat, la nova ciutat, molta gent es va quedar bocabadada i va veure en la ciutat un nou començament. I a mesura que van anar creixent les rutes comercials que Cartago havia obert, es va convertir de seguida en una de les ciutats més internacionals del món. Els següents 200 anys, Cartago va esdevenir una gran potència del Mediterrani i va fundar colònies a Còrsega, a Eivissa i al nord de l'Àfrica. Pels vols de l'any 700 o 650 abans de Crist, Cartago és una gran potència. Tothom la coneix, ningú no s'hi fica. És una ciutat molt important. Amb l'ampliació de les xarxes comercials cap al segle VII abans de Crist, els nous territoris de Cartago van generant una enorme riquesa. La seva població va arribar a ser de 300.000 habitants i es va convertir en una de les ciutats més grans del món. En certa manera, es pot comparar amb Manhattan, perquè és una zona relativament reduïda amb una gran població. És un important centre comercial i cultural, no solament per l'Àfrica del Nord, sinó també per tot el món del Mediterrani Occidental. Abans dels cartaginesos, altres civilitzacions havien dut a terme grans obres arquitectòniques en nom dels déus. Però Cartago tenia mires més terrenals. Com passaria a Amèrica 2.500 anys més tard, la riquesa de Cartago va atreure multituds que buscaven fortuna. Aviat els arquitectes i els enginyers de la ciutat van haver de buscar la manera de proporcionar-los una casa a tots, un repte que provocaria el boom de la construcció més important de l'antiguitat. Per la manera de ser dels cartaginesos, per la seva personalitat, era molt important quedar-se dins de les muralles de Cartago. Per això la pressió per construir edificis per allotjar tothom que volgués viure dins de la ciutat era molt forta. Els cartaginesos van ser els primers a convertir a gran escala el cel de la ciutat en propietat privada amb la construcció de pisos. Eren edificis de fins a 6 pisos i vivia molta gent. Per què? Perquè molta gent volia anar a Cartago. Era una ciutat pròspera, amb molta activitat. Si volies triomfar la vida, havies d'anar a Cartago. Per construir una ciutat duradora, necessitaven materials de construcció. Van trobar la resposta a El Hawaria, a la badia de Tunísia. Allà, en aquelles pedreres allunyades, trobarien un subministrament aparentment inesgotable de calcària fàcil d'extreure i de treballar. La calcària és perfecta per construir. En aquella zona, en aquella conca, hi havia dipòsits de calcària geològicament molt accessibles. Els arqueòlegs creuen que, tal com van fer els egipcis abans que ells, els cartaginesos tallaven els blocs de pedra de la manera més senzilla, amb aigua i fusta.
cisellaven una línia de punts a la cara d'una roca, agafaven un tascó de fusta i el clavaven al canaló, si era prou fondo, i després humitejaven la fusta. La fusta s'expandia amb l'aigua i de manera natural anava esquerdant la pedra. La pressió cada cop més forta de la fusta expandida feia que la pedra s'esquerdés en línies gairebé perfectes. Després, els operaris separaven els blocs fent servir palanques i altres eines. Un cop extrets els blocs enormes de pedra, els cartaginesos els transportaven a la ciutat. Allà van anar construint a base de pilars i plafons i van transformar Cartago en una capital dinàmica. Si construeixes amb pedra, queda clar que no tens la intenció d'anar-te'n. Feien construccions a llarg termini. Perquè una metròpoli sobrevisqui, necessites un proveïment constant d'aigua corrent. Com que Cartago no era diferent de les altres metròpolis, els enginyers de l'antiga ciutat van recórrer cisternes com aquesta, construint les cisternes amb una capa doble de closca d'ou, cendres i argila per fer-les impermeables. Totes les cases tenien accés a una cisterna a través d'una xarxa de canonades i canals. Els cartaginesos van tenir banys complets amb banyeres, piques i dutxes, i tot anys abans que l'antiga Roma. Sabem que abans de la fundació de Cartago ja existien instal·lacions domèstiques d'aigua. Però és a Cartago, pels vols de l'any 600 abans de Crist, i més concretament a la ciutat cartaginesa de Quercouan, el 450 abans de Crist, on trobem els primers indicis d'una xarxa d'aigua corrent i de clavegram. Muntar un bany és senzill. El que és difícil és eliminar les aigües residuals. A Quercouan es veu clarament una xarxa unificada que du aigua a les habitacions que en necessiten, la cuina i el bany, i que aboca les aigües residuals a un sistema de clavegueres comú. Va ser el resultat d'una evolució, sí, però és típicament cartaginès, perquè també era revolucionari. Al segle VI abans de Crist, Cartago va anar creixent i es va convertir en una autèntica ciutat-estat, plena de temples magnífics, palaus enlluernadors i edificis alts. Però mentre la flama de la ciutat cremava cada cop amb més força, la dels seus cosins fenicis s'anava apagant. La gran ciutat fenícia de Tir va caure a les mans dels babilonis el 574 abans de Crist. Cartago va quedar sola. Els cartaginesos no van trigar a navegar enllà de les costes polsegoses del nord de l'Àfrica per continuar expandint el seu imperi amb la conquesta dels mars. L'any 520 abans de Crist, 3.000 rems empenyien 60 vaixells a través de les columnes d'Hèrcules, el que avui anomenem Estret de Gibraltar. Anou el Navegant, el gran almirall de Cartago, viatja cap als límits del món conegut i es prepara per dur a la pràctica un pla que podria dur al domini total del Mediterrani. Tots els grans exploradors, de Cristòfor Colom a Vasco da Gama, que van partir cap al desconegut, presenten un gran paral·lelisme amb el primer i més gran de tots, Hanno el Navegant. Hanno va navegar per estendre els límits de la xarxa cartaginesa de colònies i intercanvi. I no solament per comerciar, també va fundar ciutats senceres de nous pobladors per conservar el control de les terres i tenir accés als seus recursos. La destresa marítima de Cartago li va proporcionar poder i riquesa. Al segle VI abans de Crist, controlava les illes de Còrsega, Sardenya i les Balears. El seu centre de poder estava situat en una meravella de l'enginyeria, el port de Cartago. És, sens dubte, la culminació de l'enginyeria cartaginesa. Tot i que la informació és incerta, els arqueòlegs creuen que es podia haver construït ja en temps de Hanno. Però en el punt àlgid del seu poder, al segle II abans de Crist, el port de Cartago es va transformar. Va esdevenir tecnològicament superior a qualsevol altra instal·lació marítima del món i es va convertir en l'autèntica ànima de Cartago. Formava part de Cartago. Era el cor de Cartago, els pulmons de Cartago. Ho era tot per Cartago, tant navalment com comercialment.
El port tenia una entrada des del mar que feia 21 metres d'ample i que podia tancar-se amb cadenes de ferro. A l'interior hi havia dues marines separades. La primera per als vaixells comercials i mercants. El port mercantil, el port comercial, s'organitzava amb molls convencionals per facilitar la càrrega i descàrrega de mercaderies. T'imagines, Cartago, posem l'any 400 abans de Crist, com una ciutat on es compra, es transporta i es ven qualsevol producte del món conegut. El segon port era circular i s'havia construït per a ús militar. Hi havia una sèrie de 30 molls disposats simètricament i uns altres 140 amarradors que sortien de forma radial del perímetre del port circular, amb la qual cosa al port hi cabien en total uns 220 vaixells. Actualment s'ha excavat un dic sec, un vestigi de la força que va arribar a tenir el port. Això és tot el que queda del Cothon, o port militar de l'antiga Cartago. Un Cothon era una llacuna interior que, a diferència d'un port exterior, s'excavava a terra. Ara, amb totes aquestes cases boniques, costa imaginar-se que aquest port fos el centre de riquesa i poder de l'antiga Cartago. Però el centre neuràlgic d'aquest port base és l'illa circular d'allà, on hi havia 40 o 50 places per embarcacions en dic sec. A dalt de tot de l'illa hi havia una gran torre des d'on els trompeters feien senyals, els missatgers passaven ordres i els almiralls controlaven, per exemple, si els vaixells que entraven a port eren amics o enemics. Al mateix temps, aquells vaixells no veien gens bé el que passava dins del port. No hi havia ningú amb aquella força, aquell poder, aquelles aptituds marítimes i de navegació. Quan s'obrien les barreres del canal, els vaixells, com els avions a la Segona Guerra Mundial, sortien disparats pel canal en direcció al Mediterrani. Els veien acostar-se i pensaven: ha arribat Cartago. Durant dos segles, Cartago va dominar el Mediterrani. Però al nord, a l'altra riba del mar, un rival s'anava convertint en una màquina militar amb una força sense precedents. Roma. Aquestes dues superpotències no trigarien a disputar-se la joia del Mediterrani. Sicília. Cartago es va idear per comerciar, i Sicília era essencial per aquest comerç. Per què? Perquè és just al mig de la ruta de navegació més important del món. Qui controla Sicília, controla aquestes rutes marítimes crucials. Els romans van adonar-se de les grans riqueses de Cartago i van començar a acostar-s'hi. Els cartaginesos van reaccionar i els van demanar que es retiressin de les seves terres. Ara, tant Roma com Cartago tenien colònies a Sicília. Aquesta tensió provocaria una sèrie de guerres que trasbalsarien el món antic. Pels romans, Cartago era una llança que apuntava al cor mateix de Roma i el seu creixent imperi comercial. I, per tant, van considerar que havien d'eliminar-la. Aquells enfrontaments es van conèixer amb el nom de guerres púniques, pel terme llatí amb què els romans es referien als fenicis. El resultat canviaria el curs de la història del món. Al capdavant de Cartago hi hauria un dels genis militars més importants de tots els temps. Al començament del segle III abans de Crist, la República de Roma dirigeix la seva atenció al sud d'Itàlia perquè una ciutat grega li demana ajuda per lluitar contra els pirates. Poc després, dues ciutats sicilianes entren en joc. Una d'aquestes ciutats, Messina, va demanar en principi ajuda a Cartago, però després s'hi va repensar i ho va fer a Roma perquè devia pensar que era més a prop i en trauria major profit. Siracusa lluita contra Messina i Roma, però en una batalla cedeix, es rendeix i es lliura a Roma, que en qüestió de dècades aconsegueix tot el sud d'Itàlia i l'est de Sicília. Això fa empipar Cartago i comença així la Primera Guerra Púnica. El resultat d'aquesta guerra decidirà qui es queda a Sicília i qui controla tot el sud del Mediterrani.
L'any 264 abans de Crist, Roma i Cartago comencen la primera guerra púnica. Al cap de 17 anys, els dos bàndols continuen en un punt mort en un enfrontament sagnant. Aquell punt mort sembla que es trenqui quan un general valent i carismàtic, Amílcar Barca, pren el comandament de les forces cartagineses. Amílcar va ser el primer gran general de l'imperi cartaginès. És un home amb carisma, un home que coneix la feina, sap resoldre situacions complicades. Entre el 247 i el 242 abans de Crist, Amílcar Barca, valent estrateg militar, s'endinsa a Sicília. És dinàmic, poderós i despietat. Però el que donava a Amílcar una gran confiança era el fet de tenir el suport d'una nau de guerra nova i dinàmica anomenada Quincarrem. Quinque significa cinc fileres de remers. De fet, la Quincarrem no és un invent cartaginès, sinó grec, però els cartaginesos van aconseguir que aquest ariat marítim fos gegant. En aquell període de les guerres púniques, es van fer grans avenços en la construcció i l'enginyeria navals. Pel que es veu, la Quincarrem tenia cinc fileres de rems. No se sap ben bé com funcionava. Es creu que hi havia tres nivells amb cinc remers, dos als dos nivells superiors, cada un amb un rem, i un altre a la part inferior. Sigui com sigui, era una versió més gran de la trirem. Tot i que era més gran, les tàctiques militars eren exactament les mateixes. L'objectiu principal era escometre els vaixells enemics. Equipats amb ariets recoberts de bronze, el seu disseny els feia ràpids i maniobrables. Eren vaixells molt ràpids. Intentar enxampar un vaixell de guerra cartaginès era com intentar colpejar Muhammad Ali al cim de la seva carrera. Les Quincarrems feien uns 35 metres de llarg i de 2,5 a 5 d'ample, i hi cabien 420 mariners. Amb la càrrega i la tripulació, les Quincarrems podien pesar més de 100 tones. En mar obert, aquests supervaixells eren màquines de matar. Veies com se't llançava a sobre aquell trasto a una velocitat increïble i com colpejava el casc del teu vaixell, que començava a tremolar. El vaixell balancejava i començava a enfonsar-se. La trirem segurament es feia servir per lliurar batalla directament amb el vaixell enemic i fer un combat terrestre a alta mar. Els cartaginesos no estaven per històries. Se't tiraven a sobre, et clavaven un cop, t'enfonsaven i se n'anaven a buscar un altre vaixell. Eren mortals. La genialitat dels cartaginesos va ser la seva capacitat per produir en sèrie aquells vaixells. Feien servir peces prefabricades i les muntaven en una cadena de muntatge. Així que els enemics enfonsaven una Quincarrem, n'apareixia una altra a l'horitzó. Allò va ser un clar desavantatge per la flota romana, fins que van capturar una Quincarrem que havia naufragat. La van desmuntar, la van tornar a muntar i en van fer la seva pròpia versió. Van capturar una Quincarrem cartaginesa que havia encallat i en van fer un munt de còpies. No eren tan bones com les originals i com que les feien de fusta verda, al cap de poc temps es trencaven. Però els romans en van tenir prou per girar la truita. Les flotes romana i cartaginesa es van enfrontar amb els equivalents antics de les actuals armes de destrucció massiva per veure qui dominava els mars. El 10 de març de l'any 241 abans de Crist, les dues flotes es van trobar a les illes Agadi, a la costa occidental de Sicília, on van lliurar una de les batalles navals més formidables de tots els temps. En la Primera Guerra Púnica, la batalla de les Agadi, que es va lliurar davant de la costa de Sicília, va constituir un moment crucial. En aquella batalla entre dues flotes perfectament preparades, Cartago tenia superioritat numèrica. Però les seves ràpides màquines de matar anaven plenes a vessar de cereals i provisions per a l'exèrcit d'Amílcar Barca, acampat a prop de Sicília. Molts vaixells van acabar enfonsats, perduts o capturats. No s'ho esperava ningú. Els cartaginesos van intentar contraatacar, però no van poder pel pes de més que portaven, i allò va donar la victòria als romans. Va ser un desastre estratègic.
Els romans van fer presoners gairebé 30.000 cartaginesos. Com que no va poder proveir les seves tropes, Amílcar es va veure obligat a rendir-se i a retirar-se a Cartago. Quedava clar que la balança del poder al Mediterrani s'inclinava de la banda de Roma. Amb aquella victòria, Roma va passar a controlar Sicília i, a més, places de Cartago com Còrsega, Sardenya i les illes situades entre Sicília i l'Àfrica. Amb la intenció d'afablir-la, Roma va obligar Cartago a pagar un elevat tribut. Però Cartago no estava disposada a rendir-se encara i es va dirigir a l'oest, a Hispània, per generar noves riqueses. El 237, els cartaginesos van enviar Amílcar Barca a Hispània amb l'objectiu de conquerir el màxim de territori possible. Amílcar va necessitar 9 anys de lluites incessants per vèncer les tribus indígenes. Quan ho va aconseguir, totes les terres que quedaven al sud de l'Ebre van entrar a formar part de l'imperi cartaginès. Però Amílcar va pagar amb la seva vida aquella conquesta. L'any 228 abans de Crist, Amílcar va morir lluitant contra una tribu indígena rebel. Quan Amílcar va morir a Hispània, va ser un cop molt dur per Cartago, però no va ser la seva fi ni de bon tros. En realitat, va obrir el camí a una nova iniciativa. Diu la llegenda que el fill d'Amílcar, de 9 anys, va demanar al seu pare que el deixés acompanyar-lo en les seves batalles a Hispània. El seu pare hi va accedir amb una condició, que el seu fill jurés odi etern a Roma i es comprometés a derrotar la República. Així, el seu fill Aníbal es va convertir en l'instrument de la seva revenja. Va ser el primer pas d'un camí que convertiria Aníbal en el pitjor enemic de la República de Roma en tota la seva història. Any 211 abans de Crist. Un fantasma ronda la República de Roma. Fora de les seves muralles, amb un exèrcit preparat per atacar, hi ha l'home que més odien i temen els romans. Aníbal, el gran general de Cartago. Intel·ligent, despietat, subtil, és un autèntic malson per a Roma. Per art de màgia, Aníbal superava les defenses de Roma. Però en realitat aquella màgia era la seva genialitat estratègica i la seva habilitat per aprofitar un dels millors equips d'enginyers del món. No tinc cap mena de dubte que Aníbal va ser un dels millors generals de la història. I en opinió meva, està demostrat que va ser el millor general de la història. El geni d'Aníbal naixia d'un afany gairebé religiós per destruir Roma. Un afany heretat del seu propi pare. L'any 221 abans de Crist li van donar les eines per fer-ho. Als 26 anys d'edat va prendre el comandament de l'exèrcit cartaginès. Aníbal era fill d'Amílcar, sens dubte. Va ser un polític hàbil, un estrateg brillant i un militar esplèndid. Però el seu autèntic mèrit va ser saber utilitzar tots els avenços tecnològics que Cartago tenia a la seva disposició. Com a general de valentia insuperable, va emprendre una de les campanyes bèl·liques més inversemblants de la història de la humanitat. Com que Roma s'havia apoderat del Mediterrani, Aníbal no la podia atacar per mar. Decidit a complir la promesa que havia fet el seu pare de destruir Roma, Aníbal es va proposar un objectiu impossible: avançar per terra travessant els Alps fins al cor de l'imperi romà. Aníbal sap que es troba en inferioritat numèrica. Sap que té un exèrcit relativament petit al costat del romà, però se li acut una estratègia que creu que li pot donar la victòria. Dur el seu exèrcit a Itàlia i atacar els romans al seu propi territori. Aníbal es va posar en marxa l'any 218 abans de Crist amb un exèrcit de 90.000 homes, 12.000 cavalls i 37 elefants adquirits als seus veïns africans del sud. Feia segles que s'utilitzaven elefants a les guerres. Podien capgirar batalles perquè la cavalleria enemiga no podia aturar-los. Per això Aníbal va creure que valia la pena intentar dur elefants a Itàlia. L'octubre, després d'haver avançat uns 1.000 quilòmetres, van topar amb el primer gran obstacle. El Roine, el riu furiós que corria per la Gàlia.
Fins i tot als llocs més estrets i menys profunds, el Roine fa entre 100 i 200 metres d'amplada. Un autèntic repte pels enginyers de Camp d'Aníbal. Els gals esperaven a l'altra riba preparats per a la batalla. Però abans havien de superar aquell mur d'aigua, aquell obstacle tan perillós. Els enginyers d'Aníbal havien de vèncer la mare naturalesa. A més de superar un repte d'enginyeria de primer grau, a l'altra riba del riu els esperaven tribus hostils. La solució es va convertir en una de les proeses d'enginyeria més espectaculars de Cartago. Van construir una sèrie de rais tan grans que podien transportar animals i provisions a l'altra riba en temps rècord. Els rais feien uns 60 metres de longitud i 15 d'amplada. Per tant, amb un sol tronc de llarg no n'hi ha prou. Has d'unir uns quants troncs i lligar-los ben lligats. I per això has de conèixer l'art de fer nusos millor que una escolta. Amb velocitat i eficàcia, els soldats d'Aníbal van talar una gran quantitat de coníferes dels boscos del voltant i van lligar els troncs amb cordes. Un dels problemes que els enginyers van haver de resoldre va ser la mentalitat dels elefants. Un cop van haver lligat els troncs, van col·locar sobre els rais una capa de branques i una capa de terra perquè els elefants creguessin que trepitjaven terreny sòlid. Quan tot va estar preparat, Aníbal va donar l'ordre de deixar anar les barcasses. Els gals, sorpresos per aquell atreviment, es van quedar contemplant com el general cartaginès travessava amb les seves tropes, la cavalleria i els elefants fins a l'altra riba del turbulent Roine. Quan els cartaginesos van arribar a l'altre costat del riu, els gals van fugir de por sense presentar batalla. Tota l'operació va durar poc més de 9 dies. Crec que travessar el Roine en tan poc temps i amb unes eines tan rudimentàries és una de les proeses militars més grans de la història. I és fàcil oblidar els petits miracles d'enginyeria que fan possibles aquestes coses. Aníbal i el seu exèrcit van continuar avançant fins a arribar al peu dels Alps. S'acostava l'hivern i les tropes patien gana i estaven esgotades. Per vèncer els Alps, es van enfrontar a un altre obstacle que semblava insuperable: les impressionants parets de roca. Els enginyers d'Aníbal van idear un pla que els permetria travessar les parets de roca en comptes de passar-hi per sobre. La idea de travessar els Alps va sorprendre els romans. Ningú no esperava que es poguessin travessar amb un exèrcit d'elefants. I encara que els Alps puguin semblar infranquejables, la idea de trencar les muntanyes per obrir-s'hi pas és genial. Com va aconseguir Aníbal que els seus homes i tots aquells elefants travessessin aquelles parets gegants de roca? Segons Livi, l'historiador romà, Aníbal i els seus enginyers van idear un pla per moure literalment muntanyes. Van fer unes esquerdes enormes a les roques i van talar arbres dels boscos del voltant. Van cobrir les roques amb els troncs i quan va bufar el vent que necessitaven hi van calar foc. Quan les roques van ser ben calentes, van abocar vinagre bullent a les esquerdes perquè s'estovessin o s'esmicolessin i després els seus homes les van acabar de trencar amb eines de ferro. Però què hi feia Aníbal als Alps amb tot aquell vinagre? Si tot plegat és veritat, i cal pensar que sí, perquè si no, com va travessar els Alps, encara exalça més la genialitat d'aquest general tan brillant. El que és segur és que després de superar les neus dels Alps, quan va veure les planes del nord d'Itàlia, devia sentir una alegria enorme. El 2 d'agost de l'any 216 abans de Crist, a prop de Canes, al sud d'Itàlia, Aníbal es va enfrontar a les tropes romanes comandades per Terenci Varró en una batalla decisiva que marcaria el destí dels dos imperis. A l'alba, Aníbal compta amb 50.000 homes reforçats amb mercenaris acabats de contractar per enfrontar-se als 90.000 soldats de Varró.
El cònsol romà va intentar destruir el seu contrincant enviant un contingent enorme per atacar el centre de les forces d'Aníbal. Una decisió que seria un error fatal. Anticipant-se a l'estratègia de Varró, Aníbal va ordenar a la seva cavalleria que flanquegessin els romans per col·locar-se darrere seu. Aníbal havia fet els deures i havia estudiat la psicologia dels seus rivals. Va enganyar-los perquè l'ataquessin pel centre i així les seves tropes poguessin envoltar l'enemic. Del tot rodejats, els romans van patir una carnisseria. Només en van poder escapar 3.500. 10.000 els van fer presoners i 70.000 van morir al camp de batalla. La batalla de Canes va ser la derrota més gran que va patir l'exèrcit romà en tota la seva història. Hem d'avançar fins a la Primera Guerra Mundial per trobar una altra carnisseria d'aquella magnitud. Canes va ser una obra mestra d'estratègia militar, però Aníbal no va ser capaç d'aprofitar la seva sèrie de victòries. Va lluitar amb Roma 13 anys més, sotmetent la capital i les ciutats del voltant a un setge rere l'altre, però la victòria final se li va resistir. Podia derrotar els romans al camp de batalla, però no tenia les armes adequades per prendre la capital romana. L'any 204 abans de Crist, Roma va passar a l'ofensiva i va enviar les seves tropes a atacar Cartago. Aníbal va haver de tornar a casa per organitzar la defensa de la ciutat. L'any 204 abans de Crist, Escipió Africà, que ja havia vençut els cartaginesos a Hispània, va convèncer Roma perquè el deixessin ignorar Aníbal i atacar Cartago directament. Aníbal va haver de tornar a la seva ciutat per defensar-la. I allà, aquells dos pesos pesants es van reunir i van xerrar. No sabem què es van dir. S'ha perdut en el decurs de la història. Però el 202 abans de Crist es van tornar a trobar a la batalla de Zama, on Aníbal va ser derrotat. Es va veure obligat a rendir a un enemic que havia passat la vida intentant destruir. Finalment, no va poder complir el desig del seu pare. Es va exiliar de Cartago i al cap d'uns anys es va suïcidar prop de l'actual Turquia. La derrota de Cartago al final de la Segona Guerra Púnica obliga l'imperi cartaginès a claudicar un altre cop davant dels romans. L'any 202 abans de Crist es veuen obligats a rendir-se. Els romans tornen a imposar als cartaginesos unes condicions molt dures. Per començar, havien d'indemnitzar els romans per la guerra, els havien de pagar un tribut. A més, van perdre els seus territoris a l'estranger, de manera que van quedar reduïts a l'àrea de Cartago. Segons un altre terme del tractat de rendició, Cartago no podia entrar en guerra ni tan sols per defensar-se sense l'aprovació de Roma. Amb Cartago despullada del seu poder militar, l'exèrcit romà tenia el camp obert per començar la seva imparable conquesta del món antic. I el seu primer gran objectiu seria la tocada ciutat de Cartago. L'únic que els separava del seu objectiu eren les fortificacions més sòlides de l'antiguitat. Any 150 abans de Crist. Marc Porci Cató, orador romà i besavi del famós enemic de Juli Cèsar, passeja pels salons del Senat romà, ignorant el que passa al voltant seu. Només pensa en una cosa. Cartago. Cató era molt conscient de la posició estratègica de Cartago. Sabia que mentre continués sent una plaça independent, la seva proximitat a Sicília i Itàlia suposava un perill per la flota marítima i la presència militar romanes. Cató volia eliminar Cartago completament. Numídia, veïna i antiga aliada de Cartago, va començar a apropiar-se dels territoris cartaginesos del sud. Cartago s'havia de defensar, però tenia un problema. Des de la Segona Guerra Púnica, Cartago havia promès a Roma que no tornaria a entrar en guerra sense el consentiment de la capital romana. Roma va enviar una comissió per fer de mitjancera entre Numídia i Cartago. Un dels membres de la comissió era Cató. Quan Cató va veure com s'havia recuperat Cartago des de la Segona Guerra Púnica, va tornar a Roma i va afirmar davant del Senat que la prosperitat de Cartago només volia dir una cosa, que tornaria a presentar batalla en qualsevol moment.
Parlés de carreteres, de política o de tributs, sempre acabava les seves intervencions amb la mateixa frase: «Ceterum censeo Carthaginem esse delenda», que vol dir: «D'altra banda, crec que s'ha de destruir Cartago». Cartago temia per la seva destrucció i, sense l'ajuda de Roma, va decidir prendre les armes. Roma va enviar un exèrcit a Cartago i va ordenar als cartaginesos que abandonessin la seva ciutat. Cartago s'hi va negar i així va començar la Tercera Guerra Púnica. Però ara era Roma la que tenia un problema, perquè les muralles de Cartago eren les fortificacions més sòlides de l'antiguitat. El temps ha fet que d'aquella fortalesa només en quedin els fonaments. Però l'any 149 abans de Crist, aquestes muralles eren l'última esperança de la ciutat. Era un sistema triple de muralles, de pedra massissa, amb una muralla circumdant que cobria una gran extensió i que es considerava insuperable. Les muralles cartagineses eren una meravella mundial i els cartaginesos hi confiaven cegament. Les muralles feien 37 quilòmetres de perímetre i estaven formades per tres nivells de protecció. En primer lloc, una rasa excavada amb un mur baix de terra, on hi havia una primera línia de soldats que es podien retirar ràpidament en cas d'un atac important. La segona muralla era de pedra i dominava les defenses exteriors. Rere aquella segona muralla s'alçava una tercera muralla encara més infranquejable, de 13 metres d'alt i 9 d'ample com a mínim. Els sentinelles feien guàrdia en una sèrie de 15 torres separades uns 200 metres. A dins d'aquesta muralla vivia una part de l'exèrcit cartaginès, uns 20.000 homes i 300 elefants preparats per a qualsevol atac que pogués patir la ciutat. El sistema de muralles que envoltava Cartago convertia la ciutat en la més ben fortificada de tot el Mediterrani i potser del món sencer. Contra els romans, les muralles haurien de superar una autèntica prova de foc. De la defensa de la ciutat se n'encarregava Asdrúbal, el mític general cartaginès. El general que va comandar les forces cartagineses a la Tercera Guerra Púnica va ser Asdrúbal, que s'havia encarregat de respondre als atacs dels númides. Va ser el responsable de la resistència davant dels romans. Quan les legions romanes s'acostaven a la ciutat, els cartaginesos es van afanyar a muntar una nova força defensiva. Les dones es van deixar tallar els cabells per fer cordes per disparar les catapultes. Van buidar les presons i els més vells i tot es van presentar voluntaris. Alguns que feia 20 anys que no feien de ferrer s'hi van tornar a posar i tots plegats es van rearmar en un rampell de convenciment i determinació que no es tornaria a veure fins que els alemanys van posar setge a Stalingrad. Després de 2 mesos de treballar sense parar, van aplegar 6.000 escuts, 18.000 espases, 30.000 llances, 120 vaixells i 60.000 projectils per a les catapultes. Malgrat tot l'arsenal de Cartago, Roma hi havia enviat un exèrcit molt nombrós i la ciutat s'havia d'enfrontar tota sola a la seva destrucció. No hi havia cap zona que no fos dominada per Roma o pels seus aliats. Com que no hi havia colònies que poguessin plantar cara a Roma, Cartago va quedar tota sola. La ciutat es va apostar rere les seves immenses fortificacions, amb l'esperança que, contra tot pronòstic, les seves muralles repel·lirien la imminent invasió romana. Cartago va resistir 3 anys l'atac romà. I fins i tot els últims dies, quan els romans van penetrar a la ciutat, van necessitar 7 dies per avançar com un gegant, fins a dalt de tot de la ciutadella. El setge romà va tallar la connexió de la ciutat amb l'exterior. Al final, tot i que els romans no van superar mai les muralles terrestres, van aconseguir vèncer les que donaven al mar. A dins de la ciutat, els combats es van anar repetint carrer rere carrer. Hi van quedar pocs franctiradors cartaginesos, però eren tan violents que el comandant romà, Escipió Emilià, va ordenar calar foc i destruir la ciutat. En l'incendi, milers de cartaginesos van morir devorats per les flames. Va ser un incendi espantós. Devia ser un autèntic infern pels habitants de la ciutat. Amb el setge i la captura,
la població de Cartago va caure en picat i va passar de 500.000 habitants a 50.000. Els supervivents es van vendre com esclaus i no van tornar mai a casa. L'any 146 abans de Crist, les flames van destruir totalment Cartago en només 17 dies. Aquell mateix any, Roma va arrasar a Corint, es va apoderar de Grècia i de la nit al dia el mar Mediterrani es va convertir en propietat privada dels romans. Cartago es va tornar a construir, tot i que aquest cop gràcies als romans, responsables, per exemple, d'aquest fantàstic amfiteatre del Gem. Al segle III després de Crist, Cartago tornaria a prosperar com a port comercial. Malgrat el seu innegable caràcter romà, l'esperit i les veus de Dido, Anó el navegant, Asdrúbal, Amílcar i Aníbal van continuar ressonant per les muralles romanes perquè tothom recordés les grans proeses de la seva civilització. I si pareu l'orella, encara podreu sentir aquelles veus xiuxiuejant per les ruïnes de Cartago. Us ha parlat Peter Weller. I en el proper episodi de Cronos, la construcció de la Gran Muralla Xinesa.